Hola, aquí Joan Dausà, i res, volia compartir amb vosaltres doncs, la meva experiència amb les malalties respiratòries, que de fet ens han canviat bastant la vida, perquè en les dues nenes que tenim, amb la Valentina i la Julieta, només néixer, la Valentina al cap d'un mes i la Julieta al cap de 10 dies, van haver de passar per la UCI per una bronquiolitis molt greu. En els dos casos va ser una situació molt al límit, molt delicada. Vam passar per les UCIs de Sant Joan de Déu, de Sant Pau i de la Vall d'Hebron, i és un tema importantíssim, doncs, el fet de que ens vam sentir superben acompanyats. Tenim la sort de tenir uns hospitals i uns equips preparadíssims per situacions així, però realment ens va posar molt al límit. I és curiós, perquè pocs dies abans havia composat la cançó d'Omple de vida als pulmons, així que sembla com que la vida té aquests capritxos del destí. En tot cas, me n'alegro molt que aquest any es plantegi la marató en aquesta direcció, en la de les malalties respiratòries, perquè hi ha molt per fer, per sort hi ha molt fet, i des d'aquí hi havia una abraçada a tothom que d'alguna manera ha patit alguna vegada per aquest cas. Que vagi molt bé i fins aviat. Benvingudes a l'Ofici d'Educar. Hem sentit el cantant Joan Dausà. Durant la pandèmia, la seva família van marxar a viure a la Cerdanya, fugint de la contaminació de l'aire. I s'hi han quedat. Fa pocs dies hem sentit de nou un crit d'alerta de metges, científics i entitats ciutadanes que han fet una carta oberta per denunciar els problemes de salut que comporta la pol·lució. De fet, a Catalunya es calcula que la contaminació de l'aire causa més de 3.000 morts anuals, amb una alta incidència en la infància i en la gent gran. I d'aquí que tots ells, amb aquesta carta, reclamin una acció política urgent,